sé que sempre i per instint corro tant com puc pel passadís, tan lluny l'un de l'altre com el circ, tan bo i tan dolent com els amics. Fent el mort somrient a son saure, me n'adono de la gran sort que tinc i que estic envoltat de gent maca. Que bonic finalment dir soc feliç. Ciutadella m'acull i és casa, m'imagino venint a viure aquí. Vale, expliqueu, on estem? Esquiant. No, ara no estem esquiant. Estem a la Molina. Ara baixarem a la Masella. Ojalà quedar-nos aquí un mes, et quedem un mes? Sí, tio. Què, Janet? Impressions, què n'opineu? Que estem feliços. No, ja hi ha aigüeta, quin fàstic. Perquè és Nadal i estem contents. Que se'ns acerca les ales. Estàs gravant? Sí. Vaig explicar una cosa. Jo ahir estava a la uni, amb els meus tirants, amb la panxa en l'aire prenent el sol, i ara vaig amb polar, jaqueta, botes d'aigua. I neu! I ara neu! No, és que és Està nevant, està nevant. I on estem? Estem a la Molina. Que ens hem parat venint cap aquí, no? Estem anant a Alp, a la Masella, a esquiar demà, i ens hem parat a la Molina, que hi ha neu. Que fort, qui ho diria. Increïble, increïble. Mira el cul! Ara jo. Em poc aquí. Quin cul. Una cosa, vaig fer-me una radiografia del cul i el tinc molt pla, Però t'has tirat, tu? Sí. Fa mal. No. És neu, Pau. Era un fred dia de desembre. Quan ens vam creuar, tu anaves acompanyada i jo amb la mama a comprar uns ulls de color marró i un cabell mig ondulat amb pigues al nas. Parlàvem fins les tantes, inventàvem el relat, però només era vergonya, no sabíem començar. I jo et buscava a qualsevol racó i tu et quedaves esperant un petó amagat. El segon no va arribar fins l'any vinent i era com si res hagués passat, perquè la nostra connexió va ser imminent i vaig saber que eres tu qui seria eternament. I mica en mica va. On som? Telèfon d'AIS. Estem a DAS. I el Pau ens dirà què és DAS. Molt bona nit. Das és el poble amb la temperatura més freda mai registrada a Catalunya a una zona urbana, concretament 22,8 sota 0. No té més carrers DAS. Sí que en té. I qui seria eternament. Què, Marina? Estem mirant notes, perquè aquí estem presents amb la uni, vale? No ens estem saltant uni. Aquí estem. Sí, parat! Realment és una recuperament.
Se m'ha sortit volant una ceba. Ja, a mi també. Hola. No, només tinc una. Mat, a Das, a Puigcerdà, als Cadarcs i al... Jo no sé tant. Jo he anat amb cotxe. El No. Joan està cuinant i el Pau i jo estem mirant. La Marina també està cuinant, el Pau no. Jo sí que he cuinat i he remenat la carn molta estona. Ha posat la carn al plat. I la ceba a la paella. Solo una copa de vino y una breve charla. Espero que aquest vlog algun dia l'editem. Eh? Que els hi he d'ensenyar a mons pares. Que sóc jo qui cuina a casa. Montsellana, que no menteixi, Montsellana. Bueno, també. Per la Montse, també. Joan, et dius Montse. Xavi et dius Anna. Ai, no. No, per la Montse... Ai, no, hòstia! No em surt ara. Pel Joan i l'Anna. I la Montse? No us fieu del Joan, no opina tant, Mira com talla els pebrots. Talla't els pebrots. Bueno, com es nota que vius sola, Classe de Joan? cuina. No et vols presentar a Masterchef? No, perquè no vull guanyar, saps? Que polles. Uau. I demà què anem a fer? Esquiar! Esquiar! Quines ganes. Posa música encara, Espera que estàs desenfocat. Sopar avui! Avui sopem! Feixetes. Joan, mira quina feixeta m'he fet. Són les 12 de la nit. Estem veient el foraster. On estem? A Alp. A Alp. Perquè com ho diries? Estem a Alp. Piau! Estem a Alp. Estem veient el foraster de... Quin vas Ferrer? Sí, que el poble era en Caralps. Mira, el cremallera! Cremallera, que plau! Que de la cremallera! Piau o no piau? Piau! Balluna! I ara estem menjant feixetes, foc a les feixetes. Feixetes Ah, que que em hem fet deixa- entre totes. Sembla- Mira! Oi, com neva! Entre totes, diu. Hosti, jo m'he estat ja. Mira, Pau, que vull sopar. Mira-la. Va, fotem-nos. I ara diem bona nit. Bona nit! Bona nit! Bona nit! Ell va dir piscines, ella trampolins, ell va dir planetes, ella va dir quins, i quina pena és desencís, que rotunda i que valent, no va ser precisament, no va ser un final feliç. Ell va dir quimonos, ella maniquís, ell va dir tigresa, ella colibrís, i quina pena és desencís, que dolenta i que dolent, no va ser precisament, no va ser un final feliç. La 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 la, la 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 la. Com estem? Ja molta neu, però enganya perquè la pista està dura com una pedra. El Joan i la Marina han decidit anar-se'n en contra del que s'ha de fer i s'han anat per allà. No sé si està gravant perquè no veig absolutament res, a veure si se'ls veu. Vaig a provar, càmera 2. Mira sí, ahí estan. Mira les cosites. I jo me n'he anat a la vermella perquè no tenia ganes d'arriscar la meva vida. I aquest és el paisatge.
Ui, aquí. Molt bien, prou teneu, mireu. Jo prou gruix. Estem a la zona alta perquè a baix ja és abril, s'està fonent tot bastant, així que... De moment un 10, així que de moment està sent molt bona. Uah, no veig res. No estic acostumat ja. A veure si aconsegueixen baixar perquè crec que està una mica en apuros. Ara veurem, mira, el Joan sí que ha caigut. Bueno, esperem que vagi molt bé i si no ja haurem de trucar, jo què sé, a la moto aquella de neu. Ah, i després... Estava jo. I la bomba aquest ja està, que tenen els vídeos 3 vegades. Vale. Estàvem nosaltres dinant perquè... Bueno, Ens hem dinant. fet entrepanys perquè vam esquiar, i si esquies, doncs uns entrepanys, Hem fet- no gastes els 10 euros que val un bocat aquí. I ens hem fet un entrepà de truita. Una truiteta amb formatget molt bo. Molt bo. M'estava agradant molt. No tenia formatge, no l'he posat. El del Pau era una truita plàcida. Una truita. cremada. Era un remenat d'ou. I cremat, que era marró. La pitjor truita que hem fet mai. Bueno, com a mínim has dinat. I llavors jo estava dinant, feia una caixalada, crec que així, jo pensava que era formatge desfet i dic, oi? Oh, amb lo llarg que era. Llavors he començat a estirar i dic, no s'acaba mai, feia així, un puto pèl. Saps què? No he vist allà perquè et vingués provant de tarcada, en plan... M'ha pujat, I és que no he fet cap broma perquè si hagués fet la broma hagués pogut vomitar. I jo és que m'ha pujat i no li diré això perquè ens vomitarà. Jo podria haver vomitat. Llavors, pues, dic, vale, pues l'anem a treure. I estirava i el cabell no s'acabava mai. I després, com que l'he estirat, s'ha trencat, s'ha quedat a estava mitges. dins la truita, encara s'ha marxat aquí, jo no m'he menjat aquest bocata i encara hi havia dins la truita bocata. No m'he menjat el bocata. Ai, bocata no, pèl. Dius, jo quan he fet els entrepans portava trenes i la diadema. I quan costava el menjar al puto restaurant? La cosa més barata, 8 euros i eren 4 patates. Eren patates fregides, que dius, però... Estan molt bones per això. Bueno, doncs som-hi. Vinga. Ai, no, espera. Fes un veure com si fos abans el que has explicat i digues que hem acabat d'esquiar, però per l'edició, Però et paro? No. No, no. Hem acabat d'esquiar! Ja està. No, jo no celebro. Ha sigut un dia rodó, molt guai. Hem esquiat Seguim molt guai. esquiant. Mireu com tinc el cabell de llis. Pau, ensenya el teu pèl. Malament, molt malament. Malament. Sembla un gosset. No t'ha lluitat malament, tio. Jo el tinc fatal, Marina. Jo tinc les trenes despentinades. Per edició, la cançó anirà pel final i la... És veritat. Què sé, recorda. Error de rècord. Error! Que us doni pel cul a tots. Adéu. Pau, digues adéu. Adéu, adéu. Ara estem marxant. Som Ens estem movent, la Marina condueix. Ah. Anem a buscar i mentre el confeti cau ens passa Ui! No, toca les oretes no, les oretes no. imatges d'aquells Però per fer això, No, no, perquè ens queda la pista queda exactament quadrada, queda més allargada. se'ns ha parat el temps i els dos
M'estic cagant, Ah, porta una forquilla, Mari.